Seguint la línia dels vídeos d'expressions incorrectes que trobaràs aquí al canal, Parlem d'escriure en català, avui te'n porto 3 més, però esta vegada són 3 frases fetes incorrectes i no cal que m'allargue més. Comencem per la primera, para l'orella. Has sentit mai son tal per a qual per dir que dues persones s'entenen molt bé? Doncs no és l'expressió adequada en català, és un castellanisme. A partir d'ara, digues, estan fets l'un per l'altre, que és una frase feta genuïna amb el mateix significat. Et poso un exemple. Fa només un any que es coneixen, però pareix que siguen amics de tota la vida. Estan fets l'un per l'altre. La segona frase feta d'avui és famosíssima. Tots hi hem caigut alguna vegada. Se li donen bé les llengües, en parla 7. Donar-se bé o malament una cosa a algú no és una expressió adequada en català per dir que una cosa resulta fàcil a algú. Com ho podem dir llavors? Et dono algunes expressions típiques catalanes. Tenir o no facilitat per alguna cosa, té facilitat per a les llengües, per exemple. O anar alguna cosa bé o malament a algú, per exemple, no li van bé els estudis, en comptes de no se li donen bé els estudis. Ja ho saps, a partir d'ara res de donar-se-li bé o donar-se-li malament. Tenir facilitat o anar bé. Quan algú et diu gràcies, li has respost mai no hi ha de què? Si ho has fet no passa res, evidentment, però a partir d'ara canvia l'expressió per una de genuïna en català. Per exemple, li pots respondre no es mereixen, només faltaria, no s'ho val o un simple de res. Et poso un exemple. Manel, gràcies per ajudar-me amb la mudança. No es mereixen, Sandra. Molt bé, ja ho tenim. Espero que t'hagi agradat el vídeo i, sobretot, que hagis après alguna cosa nova. Si estàs subscrit al canal, gràcies per seguir el contingut que publico. Em dona ànims per continuar. I si no, subscriu-t'hi ara mateix per descobrir més vídeos sobre llengua com este. Fins prompte!